Hoy hemos venido también a contar el proyecto de los presupuestos participativos. Se trata de que los ciudadanos y ciudadanas se reúnan conjuntamente y debatan en qué se puede invertir una parte de los presupuestos municipales. Se formarán grupos de trabajo. Grupos de trabajo que recogerán todas las propuestas de la ciudadanía que podéis dejar en cualquier punto de atención ciudadana o en nuestra web asplugasparticipa.com. Asplugas sense excusas. ¿Algún voluntario más que quiera proponer? No, no tengamos miedo, ahora es el momento de decidir. El que motiva estar aquí és això. Com podem gastar millor els diners, vaja. M'interessa la participació, penso que és un valor afegit a qualsevol iniciativa ciutadana. Más de 80 persones s'han mostrat interessades i formen part de los grupos de trabajo, pero algo característico de este proceso es que hemos conseguido que se movilice mucha gente que no es habitual en los procesos participativos. El meu principal dubte era si jo podria col·laborar realment amb el projecte aquest. Com treballaria un grup de gent en aquestes propostes? Com seria tot el procés? Com es faria? Quin tipus de propostes sortirien entre els meus companys? Com m'agradaria que fos la meva ciutat? Però les polítiques de sostenibilitat han d'anar adreçades a limitar el consum energètic. Tranquil, sostenible, que s'ajudi a les persones que ho necessiten. Que s'ajudi a les persones que ho necessiten. Esplugues, sí o no? Doncs bé, l'Ajuntament, després dels últims anys que havia impulsat temes i projectes sobre participació, com el Consell d'Infants, l'Audiència Pública de Joves, l'any 2013, amb la col·laboració amb altres grups municipals, vam decidir aprofundir en aquest tema. I una de les idees que sempre havien anat darrere i que de fet havien fet alguna prova pilot va ser el pressupost participatiu. Ja hem parlat de la sala de projeccions, que a mi em sembla molt bé, que poder aniria lligada amb el que dèiem de l'auditori. Jo crec que és una cosa factible avui dia. Després ho repassarem tot, a veure si estem d'acord, i amb això ja tenim per... Ja tenim per treballar un dia, sí. App para móviles, para los comerciantes y empresas que están de cara al público en Esplugas. Maquinàries perquè la gent, quan va a un parc, se senta, pugui fer exercici. Porque, bueno, tengo inquietudes por la ciudad, veía cosas que se podían mejorar, i vi una puerta abierta. Llavors era una manera d'integrar-se en un nou projecte que estava fent l'Ajuntament i poder participar en aquest projecte. Doncs com a ciutadana d'Esplugues, això em va sentir molt orgullosa poder-ho fer. Durant aquestes setmanes hem estat consultant amb els tècnics, han estat treballant amb nosaltres per fer l'avaluació d'aquestes propostes per veure si compleixen o no amb els criteris MARC. La primera d'elles és la d'horts urbans. Sempre podríem, si arriba la proposta a bon acord, acortar una miqueta, disminuir la superfície per arribar a la quantitat que escolliu. Contenidors soterrats. Bueno, contenidors soterrats, el primer a dir és que un dels criteris que no compliria seria el tema de si compromet altre tipus de despesa. Bueno, anàvem fent votacions i cada vegada anàvem dient el criteri del per què triàvem unes o per què triàvem l'altres. Lo que havia era ganes de fer-ho el millor possible, això sí. Proposant cadascú els seus punts de vista i tal, hi va haver molt consens. La que más me agrada todas es la de mejorar la realidad a los casals de avis. Y lo que sí que también me gusta es lo de la mejora de la Robert-Brilla, sobre todo si no se puede hacer todo, sí que hacer un lavabo adaptado a la planta baja. Primera proposta seria lo dels horts urbans. Em sembla bona idea les APPs d'Esplugues Comerç. Aparatos urbanos de salud, a los huertos. Que arribi a tota la ciutadania, que tothom d'Esplugues tingui algun punt que es vegi que millora. La proposta triada pel nostre grup va ser l'espai de coworking. Els horts urbans es van proposar perquè compleixen molt els valors que teníem com a grup. Arreglar los pasos cebras, nivelar-los, porque hay varios que son unas medidas muy diferentes y quería que fueran todas igual. Apareix per la salut, o sigui, perquè sobretot la gent gran i no tan gran que fes exercici pels parcs. Avui el que hem de fer és, d'aquestes quatre propostes inicialment, doncs decidir quina seria la prioritària o la que decidim plegats que hi ha major interès per ser aplicada. Necessitat bàsica, doncs més bàsica que la feina, no?, que el treball. Penso que tenen uns valors determinats de model de ciutat. Per totes Esplugues i a tots els barris, o al màxim de barris.
Després del debat realitzat a la taula de pressupost i d'haver arribat a un consens, les propostes escollides han estat la creació d'un espai coworking i l'estandardització dels passos elevats de vianants. I el dia de demà doncs, també podrem dir a la gent doncs, mira, hem fet un espai de coworking, tenim uns horts i no sé quantes coses més, gràcies a que un grup de ciutadans desinteressats va dedicar un munt d'hores a decidir que volíem això. De manera que moltíssimes gràcies. Érem un grup de persones molt diferents, de diferents edats, diferents maneres de pensar, diferent nivell cultural, i llavors ha sigut una mica el reflex del poble. Jo crec que el principal és informació per l'administració de que, el que volem i com ho volem. Que como ciudadanos nos abramos, que es algo que estamos exigiendo y cuando nos dan la oportunidad la tenemos que aprovechar.